Benvinguts, benvingudes un altre dia més aquí a l'Odissea de la Història. Primer, benvinguda a la gent de YouTube, que ja comença el vídeo de nou. I bé, la gent, com sempre, esperem a que entri en directe a l'Instagram. Benvinguda a la gent que aneu entrant. Primer de tot, felicitar-vos aquesta diada de Sant Jordi que tenim, diada en confinament, una diada una mica en aquesta situació que ens ha generat el Covid, però bé, no deixem de felicitar als Jordis i Jordines, d'acord? I a tota la gent, Jorges, etc, amb les variants d'aquest nom en les diferents llengües i idiomes, i sobretot per la gent que sou més creient. Bé, avui, tot i que és el dia de Sant Jordi, hem seguit amb un altre tema i no tocar aquesta llegenda de Sant Jordi i el drac, etc. I avui, per tercera vegada ja, ens tornarà a acompanyar el Jonathan López Vera, historiador, especialista en història del Japó, que ja ens ha acompanyat en diverses ocasions durant la història o breu història d'aquest programa per parlar del Japó. Vam entrevistar-lo i podeu recuperar aquesta entrevista que vam tindre al principi de la segona temporada en el nostre e-book sobre història dels samurais, que vam fer amb ell, una molt interessant. També al canal de YouTube, un dels primers directes d'aquests en confinament, vam parlar sobre mites i història més general del Japó. I avui entrem amb el que ha sigut el tema de la seva tesi, que és les relacions entre Espanya i el Japó durant aquest segle XVI i concretament sobre la presència que també tocava dels jesuïtes en el Japó. Bé, ara vaig amb nosaltres aquí, esperant que s'uneixi com sempre. Val. Hola, Jonathan, em sents bé? Hola, sí, et sento, perfecte. Sí? Val, molt bé. Vaig col·locant millor la càmera. Val. Sí, tu ves parlant, tranquil. Jo et veig una mica a la meva esquerra. A veure... Una cosa així. Val. Perfecte. Molt bé. Jo et sento bé, així que també et sentim bé. Explicava que bueno, és la tercera vegada que estàs amb nosaltres. Tot va començar amb aquella història dels samurais a l'estudi de ràdio. Un dels primers directes el vam fer amb tu sobre aquests mites i història del Japó, que la gent pot recuperar al YouTube. I avui entrem amb un altre tema, que aquest ja sí que el controles molt més, ja que vas tocar en la teva tesi doctoral, sobre la presència dels jesuïtes al Japó i, bueno, concretament de jesuïtes espanyols. No? Sí, bueno, en general, la tesi és Toyotomi Hideyoshi i Europa, los europeos, o sigui que són una mica tots. Tota aquesta relació ja en el segle XVI, no? Que a vegades sembla que el Japó va aparèixer en el segle XIX, però no, ja en el segle XVI comença tot allò. I bé, per començar, bueno, primer bona diada de Sant Jordi, no? Igualment. Ja he anunciat a la gent que ens veia, però també concretament a tu. I bé, primer la gent, que ja que és Sant Jordi, recomanar-los un dels teus llibres, que jo encara el tinc pendent, que és aquest Història de los Samurais, un llibre molt Història de los Samurais. Sí, de Satori Edicions, que el podeu trobar a la web de Satori mateix, o si no a la web d'Història japonesa, a la web blog del Jonathan, també el podeu trobar a través d'allà. I bé... Anava a dir que qualsevol llibreria, però ara que les llibreries estan tancades, sempre el teniu a Amazon, però bueno, està lleig recomanar Amazon el dia de Sant Jordi, però bueno. Però les llibreries jo crec que podeu contactar amb moltes i les podeu demanar, si no bé per ara, quan passi tot això us l'encomaneu i el tindreu. Però bé, avui no parlarem dels samurais, la gent pot recuperar aquella entrevista que va estar molt bé, i avui entrarem d'això, dels jesuïtes. Llavors, una mica, jo crec que començar, quin és l'interès que té el cristianisme, concretament els jesuïtes, en el Japó, al segle XVI, perquè en aquell moment la mirada està més cap a Amèrica, en el context europeu,
que amb el descobriment que havia hagut feia el segle anterior, més que cap al món oriental i ben bé el Japó, no? Clar. Bueno, el tema és que la missió jesuïta al Japó o a l'Àsia Oriental en general, perquè també intenten Xina i altres països, està dins del marc de la contrarreforma. És un moment amb el que, a partir de la reforma i del cisma protestant, el catolicisme perd milions d'afiliats, podríem dir, i llavors l'Església vol ampliar aquest número, lògicament. I això no és que marxessin tota l'empresa d'anar cap a l'Àsia fos pel tema catòlic, sinó que això també s'engloba dintre del projecte europeu, sobretot de Portugal i Castella, d'obrir mercat i d'arribar sobretot a l'Àsia, arribar amb una nova ruta, una ruta marítima, per arribar al mateix lloc que anaven amb la ruta de les espècies, la ruta de la seda famosa, perquè en aquell moment estem parlant, doncs això, des de principis de mitjans del segle XV, estem parlant que l'Imperi Otomà està començant a ampliar també territori, en 1453 cau Constantinoble, i llavors s'interromp aquella ruta terrestre que anava fins allà. Llavors, en un principi, és Portugal, sobretot, són els primers que comencen, una mica perquè són els que estan, és el país europeu més atlàntic o sud-atlàntic, per intentar una via. Ells fan la ruta d'anar pel sud, anar baixant per la costa africana, baixant, ja ho havien començat a fer des de feia un temps, però bueno, van baixant, fins que rodegen l'Àfrica, d'allà arriben a la Índia, etc. No? Fan aquell camí. Llavors, ells són els primers que arriben al Japó. I com que és Portugal qui ho fa, i en un principi és un projecte merament comercial, també esclavista a tota la costa africana, l'Església, com que Portugal és un país catòlic, ells no han marxat dintre d'aquest cisma protestant, doncs, lògicament, l'Església hi té a veure. I com que el rei de Portugal d'aquell moment li havien caigut molt bé els jesuïtes, que era una ordre que s'acabava de fundar, feia res, el 1540 és quan el papa l'oficialitza, ell decideix que tot el tema religiós dels nous territoris que conqueriran i que tindran ho portin els jesuïtes, que no ho porti cap altra ordre. Per això, quan arriben els portuguesos al Japó, que és el 1543, o sigui que s'estan més d'un segle els portuguesos, des que comencen aquests viatges, s'estan més d'un segle, però un cop que arriben, els únics religiosos que tenen permís per establir allà una missió o per intentar evangelitzar el país són els jesuïtes. I encara que alguns d'ells, perquè els primers que arriben, no són portuguesos de nacionalitat, però sempre parlem de que són els jesuïtes portuguesos perquè venen de la banda de Portugal, venen patrocinats pel Padroado Real de la corona portuguesa. Però després era amb Espanya, no? Amb la corona, amb aquesta... Sí, Castella. Sí, clar, a partir del 1580 Castella i Portugal passen a estar sota el mateix rei, Felip II. El que passa és que una de les condicions que li posen els portuguesos a Felip II per admetre'l una mica com a rei, una d'elles és que mantingui els imperis separats. Que l'imperi castellà d'Amèrica i el portuguès, que té una mica per tot aquell recorregut entre Lisboa i el Japó, es mantinguin separats. Per tant, amb el tema del Japó podem parlar de dos països o de dues corones separades, perquè encara que estan sota el mateix rei, la veritat és que Felip II va complir bastant allò que havia promès als portuguesos i van funcionar de forma separada. Llavors sí, els castellans arriben a les Filipines bastant aviat i des d'allà intenten, sobretot els missioners, que en aquell cas són agustins, franciscans i dominics, volen també arribar al Japó. El que passa és que la missió jesuïta s'hi resisteix, intenten aconseguir una prohibició del papa que estableixi que no només hi poden anar ells, etc. Comença ja com una guerra de despatxos, podríem dir, no? Però al final els castellans acaben arribant també a fer la seva missió al Japó. Però aquí ja estem parlant que els portuguesos ja portaven allà quasi mig segle. O sigui que realment els protagonistes de tota la primera fase són els portuguesos. Perquè clar, estem parlant dels jesuïtes, vull dir, no entrem amb altres sectes de la secta en aquest sentit. I parlaves això, 1543, com aquest any de la primera arribada, però clar, arriben allà al Japó i clar, igual que passa amb altres territoris on arriben, han de fer proselitisme,
comencen suposo que a fundar esglésies, a fundar missions, a fundar escoles, perquè el tema de l'educació també serà important. Com es comença a desenvolupar això? I quines són inicialment les resistències que trobarem? Perquè aquesta serà l'altra pregunta subsegüent. Clar, la presència europea al Japó d'aquella època dura més o menys un segle, des de meitat del XVI a meitat del XVII. En aquest segle s'han de definir sempre tres etapes que són molt diferents. La primera etapa, en la que només estan els portuguesos, coincideix amb que al Japó no hi ha un govern central, hi ha molts territoris que cadascú d'ells té el seu daimyo, el seu senyor regional, que funciona com un rei allà, ell decideix tot. Després, això vindria a ser des que arriben els portuguesos fins al 1587, més o menys, o sigui que ben bé uns 40-50 anys, però a partir d'allà hi ha una segona etapa amb la que, per una banda, el Japó ja està unificat, i allà que és Toyotomi Hideyoshi, amb la qual cosa l'escenari és completament diferent, i a més coincideix amb que és el moment que arriben els castellans. Llavors tenim aquesta diferència. Aquesta segona etapa és curteta, no dura mig segle com l'altra, és curteta, aniríem de 1587 al 98, 11-12 anys. I la tercera etapa, que és quan governen els Tokugawa, un altre senyor que ve després de Toyotomi Hideyoshi, i que ell sí que aconsegueix fer allà com una saga familiar, no? Llavors governen diferents, en aquest temps, ell, el seu fill i el seu net, que també coincideix amb que arriben per allà els holandesos i els anglesos. Llavors són aquestes tres etapes. Quan els portuguesos van arribar al principi de tot, que estem dient que es troben un país completament fragmentat, amb guerra civil, tots aquests senyors que cadascú mana sobre el seu territori estan en guerra tots contra tots. Això, que podria semblar una situació dolenta, diguéssim, perquè és molt inestable i moltes guerres i molta mort, als jesuïtes els hi va perfecte, perquè es troben, primer, que si un senyor feudal resulta que no té gaire ganes de deixar-los treballar allà i es posa fins i tot hostil contra ells, l'únic que han de fer és anar a un altre lloc. Hi ha 60-70 províncies en aquell moment o territoris al Japó, depèn de l'any, van variant. Doncs, bueno, si amb una no funciona, marxem amb una altra, no? De fet, és el que van fent. Amb algunes han de sortir corrents i es posen amb unes altres. Però, sobretot, el que tenen és molta sort de que, com que és un país que està en guerra, és un país on tots aquests petits senyors regionals volen diners, amb la qual cosa el comerç que ve amb els portuguesos, que estableixen un comerç d'intermediaris entre Xina i el Japó, que també tenen molta sort els portuguesos de que Xina, des de feia molt poquet, havia decidit tallar les relacions amb Japó. Llavors, tot aquest comerç s'ha de fer mitjançant un intermediari. Els portuguesos arriben, no?, i es freguen les mans perquè comencen a fer aquest paper d'intermediaris. Però és que, a més, com que volen comerç els japonesos i se n'adonen que per tenir comerç amb els comerciants, amb els mercaders portuguesos, han de tenir bones relacions amb els jesuïtes, perquè els jesuïtes són qui decideixen a quin port van els mercaders portuguesos, que és bastant greu el tema, doncs se n'adonen ràpidament que hem de tenir bona relació amb aquests sacerdots. Sobretot perquè una de les coses que es comercien amb aquest comerç són arcabussos, són armes de foc. Al Japó no hi havia encara armes de foc. Clar, estem parlant d'un país en guerra civil. Per molts samurais que fossin i molt que ens digui el mite que les armes de foc no els agradaven perquè eren una cosa sense honor, el cert és que els hi van encantar perquè eren molt pragmàtics i allò suposava un avantatge. Llavors van tenir la sort els jesuïtes que van arribar en un moment en el que la seva missió va començar a rotllar molt bé, perquè els senyors feudals dels llocs per on anaven tots volien tenir bon rotllo amb ells per aconseguir comerç i aconseguir arcabús. Llavors aquesta primera etapa va ser molt exitosa, podríem dir. M'interessa això que has comentat que els jesuïtes eren qui decidien... No em sents? Hola? Però em veus? Em veus bé? No? No? Jo et sento a tu. Des que he acabat de parlar jo no et sento. Que raro. No sé, que digui algú si vosaltres el sentiu. Em sentiu o no, a mi? Hola? Em sentiu? Em veieu? Em sentiu? No? Com no m'escriguis les preguntes i jo vaig parlant. No em sentiu? Per què han preguntat alguna cosa? Sí. Em sentiu o no?
Ells sí m'escolten. Diuen que et senten, o sigui que potser només sóc jo el que no et sent. Això és més estrany. Problemes tècnicos, problemes del directo. Em sents ara? Millor? Jo és que no et sento. Em sents? No sé, vols fer una pregunta que ha sortit per aquí? Aquí van posant que sí, que se sent els dos, però... Posa't cascos, ja porto cascos. Treu els cascos. Posa els cascos. A veure? A veure. Ara sí, no sé. Bueno, doncs mira, tenia raó l'Òscar Jané, per això és profe, sap el que diu. Bueno, doncs, no sé què m'estaves preguntant, però... Vaja. Jo simplement enllaçaré una mica amb la pregunta que m'havien fet a veure si ara la trobo aquí. Vale, las sí, per aquí preguntaven... con daismos cristianos o de cualquier credo. O sea, vull dir, si, vull entendre que si els daimos només ho feien amb els cristians o amb gent de qualsevol credo. Aquesta una, i la que jo et volia fer, comentaves que la cosa que m'ha semblat interessant era el tema aquest que eren ells els que decidien a quins ports anaven els portuguesos i llavors m'interessa aquest poder de decisió sobre el comerç i que també és un poder polític al final, en aquest sentit, dels jesuïtes per tindre el control d'aquest comerç entre els portuguesos i els daimos, els senyors de les diferents zones. Sí, a veure, en teoria qui manava, qui era el representant de la corona portuguesa al Japó era el capità general, el capità major de la nau aquesta que anava de la Xina al Japó, la nau do Trato, que se li deia, no? Llavors, quan ell estava al Japó, ell era qui decidia. Però, encara que el poder que tenien els jesuïtes no era oficial, era de facto, era el que funcionava. Llavors, ells eren els que pressionaven. En aquell moment, un comerciant no podia portar-li la contrària als jesuïtes. Una amenaça, com a vegades hi va haver, una amenaça d'excomulgar amb algú era una cosa que es prenia molt en sèrio en aquella època. Llavors, de facto, eren ells els que decidien a quin port anava aquesta nau, que a més, en principi, oficialment era només una, que feia una vegada a l'any aquest viatge entre Macao. Ara em diuen que no se'n veu. Jo em veig parat, la veritat. Sí, però et sentim de moment. No et veiem, però et sentim. Suposo que ens hi ha algun tema amb la connexió. Que estrany que és això. Bueno, és igual. Bueno, doncs era una nau la que anava cada any, feia aquest viatge entre Macao i algun punt del Japó. No? Aquest punt va anar variant amb el temps. Llavors, qui decidia aquest punt, al final eren els jesuïtes. Llavors, comerciaven només amb daimios cristians? Doncs en un principi no, perquè en un principi no hi havia cap daimio cristià, però clar, com que hem dit que diferents senyors feudals volien tots tenir bon rotllo amb els jesuïtes, va començar com una espècie d'escalada dels favors cap a ells. No? Llavors, ràpidament va haver un primer senyor feudal que directament, en comptes en un principi, doncs era jo us dono permís per estar a les meves terres i evangelitzar. Quan ja hi havia diversos que ho feien, llavors tu volies que aquell any aquell vaixell vingués al teu port, doncs llavors anaves una miqueta més allà. I el que deies era, doncs, podeu venir a les meves terres i a més us construiré una església. I després us construiré una altra. I va arribar un punt amb el que un d'ells va dir, doncs jo em faig cristià. Jo i la meva família ens fem cristians. I després allò va anar a més i va arribar al punt de, mira, al meu territori hi ha 50.000 habitants, demà al matí els 50.000 per decret són tots cristians. Amb la qual cosa, ràpidament, en el moment en el que ja van començar a haver-hi daimios cristians, sempre comerciaven amb un d'ells. Fins allò va deixar de passar, allò que anava canviant cada any, amb el moment en què un d'ells va decidir regalar-los o cedir-los de per vida la ciutat de Nagasaki.
La ciutat de Nagasaki durant un temps, des de més o menys el 80 fins al 87, va pertànyer als jesuïtes. O sigui, els jesuïtes eren el daimyo, podríem dir, de la ciutat de Nagasaki, el seu port i un parell de poblets petits que depenien, com villes que depenien de Nagasaki. Llavors, en aquell moment, com que ells ja tenien el seu propi port de Nagasaki, ja van deixar d'anar canviant d'aquí a allà, no? Però en un principi depenia de la bona relació que tinguessin amb el senyor en qüestió. Clar, però en aquesta situació, en el moment que tenen durant aquests 7 anys Nagasaki, estem parlant d'aquest primer període de pau, és a dir, en el sentit d'un senyor fort a tot el Japó, amb una idea d'un Japó unificat, no? És abans fins i tot, és abans. De fet, també en aquesta època. Sí, és l'època en la que encara estan negociant amb daimios per separat. De fet, això de Nagasaki s'acaba en el moment que en 1587 el que parlàvem abans, Toyotomi Hideyoshi, aquest gran senyor que és el primer que unifica tot el país, en el moment en què ell en persona arriba a la illa de Kyushu, que és de les 3-4 actualment més importants del Japó, és la que està més al sud, per tant és la que està més a prop del continent, era el lloc normal i lògic on arribaven els missioners i els comerciants. Quan ell arriba allà en persona i veu que Nagasaki pertany als jesuïtes i veu que els jesuïtes tenen molt de poder sobre dels daimyo cristians, però clar, estem parlant que alguns daimios cristians ja ho eren de segona generació. Llavors, clar, potser el pare s'havia fet cristià només per l'interès econòmic, però el seu fill havia començat a anar a classes en un seminari jesuïta. Llavors, quan aquest fill es feia gran i ell assumia el paper de daimyo, perquè a més allà els relleus generacionals acostumaven a ser bastant d'hora, clar, aquell senyor cristià, alguns d'ells ja eren cristians de veritat, tenien fe cristiana, es sentien cristians, ja no era només per l'interès econòmic, sinó que realment ho sentien. Llavors, quan Hideyoshi va arribar allà i es va trobar amb que hi havia daimios cristians que li feien més cas als jesuïtes que no amb ell, que era el gran senyor suprem del Japó, és quan ell va decidir començar a tallar el tema. I va expropiar Nagasaki dels jesuïtes i ho va assumir com a territori del govern central, o sigui seu, i ell es va encarregar del tracte amb els comerciants o tot el que fos tracte internacional, etc. El que passa és que abans que es posés molt, molt seriós, aquest senyor, el 98, va morir. Llavors, allà es va veure interromput una mica aquest clima, però ell va decretar que els jesuïtes havien de ser expulsats del país, encara que no ho va acabar d'implementar perquè li feia por que allò foragités el comerç. Però sí, aquesta etapa, diguéssim, curteta, va ser una etapa més que res una mica de transició entre la tolerància del principi i la persecució que vindria unes dècades més tard. Una cosa, un segon, tema tècnic, sí. Perquè com te tenim allà amb la rodoneta tota l'estona, tot i que et sentim sí. bé... Surto i entro o...? Te faré sortir jo i continuaràs, crec que continues veient el directe, si no m'equivoco te torno a demanar per afegir per provar. Vale? Foten fora. Tant de bo fos tan fàcil altres coses de fer aquests canvis. A veure, tornem a demanar-li, a veure si solucionem vale. això. Vale. Sí, ara en moviment, no? Ara sí. Vale, ok. Sembla que sí. Vale. Bé, problema amb això, tenim tot aquest primer període que aniria del 43 fins al 87, entrant ja al 90, no? Sí. Que seria un període de tolerància, fins i tot on els jesuïtes s'havien expandit per certes zones del Japó o això, però a partir del 90 això canvia. Parlàvem d'aquest primer, perquè no me'n recordo el nom, perquè a vegades... Tranquil, és normal, és normalíssim. Com has dit? Toyotomi Hideyoshi. Digue-li Hide. Hide, i ja està, pels amics. Que el Hideyoshi mor en aquell 98, hem dit. El 98. Clar, vull dir, també parlem d'una inestabilitat, perquè no n'hi ha una descendència com passaria després. Tornem a una inestabilitat política i suposo que lluites per poder tenir el poder efectiu, perquè recordem que parlem de daimos, no estem parlant de l'emperador, figura que sí existeix, perquè el seu poder no és real, vull dir, és una figura ben bé... Simbòlica. Com Felip VI, una mica, no? Es pensa ja com el que té un moble vell a casa.
Sí. Llavors una mica seria això, no? Que tenim aquest canvi. Llavors, què passa amb aquesta inestabilitat política envers els jesuïtes? Perquè seria interessant, no? Amb aquest canvi Bueno, el que passa és que aquesta inestabilitat no va ser tan bèstia com la que hi havia abans del govern de Hideyoshi i a més va ser molt curtet. El que va passar és que Hideyoshi va morir de causes naturals i d'enfermetat i ja es veia venir una miqueta abans. No? Llavors ell va poder preparar una miqueta el terreny, encara que no li va sortir com ell volia. El problema que va tenir Hideyoshi és que va tenir molt poc èxit tenint fills. I va tenir poquets i se li van morir alguns i quan ell va morir el seu hereu era un nen que tenia en aquell moment 4 o 5 anys. Llavors, clar, no podia manar. I ell el que va fer és que va agafar els seus 5 generals més de confiança, que ja formaven un consell, no? Eren consellers seus, i els va nomenar regents. Quan ell morís, manarien ells en nom del nen i anirien preparant el nen per quan tingués la majoria d'edat i ell pogués manar i després ja passarien a ser els seus consellers un altre cop, però manaria el fill. Clar, això era tenir molta confiança amb aquests regents i, efectivament, ell va morir al 98 i uns mesos més tard ja va haver començar a haver problemes entre aquests 5 consellers i al 1600, o sigui, havia passat un any i mig, perquè ell va morir al setembre del 98, curiosament la mateixa setmana que Felip II, amb la qual la meva tesi va tenir un final cronològic perfecte, perquè van morir els dos a la mateixa setmana, però en cosa de 2 anys hi va haver una batalla entre aquests membres del Consell, es van crear com 2 bàndols, no? El bàndol, podríem dir, de l'est i el bàndol de l'oest. Va haver una batalla, la batalla més gran de la història japonesa, que és la de Sekigahara, l'any 1600, i aquí va guanyar un dels 2 bàndols, el de Tokugawa, i va començar a manar ell. Amb la qual cosa, aquesta fase d'intermig d'un govern i de l'altre va ser cosa de 2 anys només i a més no va quedar buit al poder, sinó que durant aquells 2 anys van manar aquells regents. Llavors, el tema dels jesuïtes o dels europeus en general va ser com una petita interrupció, com una treva de veure què passa ara. Els jesuïtes i els cristians en general o els europeus en general estaven com molt atents esperant que el nou govern des d'allà fos més tolerant del que havia estat cap al final Hideyoshi, perquè recordem que estaven, encara que es deixava quedar-se, més o menys fent la vista gorda, estaven prohibits els jesuïtes allà i poc abans havia hagut l'execució dels 26 màrtirs de Nagasaki, amb la qual el clima estava una mica com bastant hostil, sí, bastant crispat. Llavors, en aquell moment va ser com ells ja suposaven que acabaria manant Tokugawa, perquè ja es veia que era el senyor més fort, i llavors era com, a veure què tal aquest. Fins ara amb ell, quan era un daimyo d'un territori, no vam tenir gaire relació, perquè era una zona molt al nord, a la que quasi no van arribar els jesuïtes. Llavors era com a veure què tal amb aquest, no? I, els va sortir també una mica malament, perquè en un principi Tokugawa els va deixar fer perquè volia comerç, va passar com amb l'anterior. En un principi es volia comerç, va intentar comerciar també amb els castellans, a través de Nova Espanya, a Mèxic, va ser aquest que va organitzar una mica o va encarregar que organitzessin aquella famosa expedició que va venir a Sevilla, a Madrid, va passar per Barcelona, pel monestir de Montserrat, fins a Roma, però quan va veure que no hi havia forma de fer negocis amb Castella, perquè cada cop que demanaven comerciants o demanaven tècnics de mines, per exemple, de mineria, Castella només enviava que franciscans i sacerdots, doncs va arribar un moment en el que van tallar i el 1614 van decretar que el cristianisme estava prohibit i d'allà fins a la desaparició completa dels europeus, perquè van anar expulsant per nacionalitats i van anar matant a jesuïtes i franciscans que es colaven al país, no? El llibre aquest de Silenci, que va fer la versió d'en cine l'Scorsese fa uns anys, és més o menys aquesta època ja de persecució total. Doncs, des d'allà fins que realment ja ho van deixar estar, cap al 30, cap al 40, va ser un clima completament de prohibició i persecució. Ara hauríem fet com una visió general cronològica de tot aquest procés
no? Sí. Entre 1543, la primera Sí. arribada, i allà 1614-1615, on ja tenim una expulsió gairebé Sí. completa. Però, clar, això, tornem-hi una mica al principi, a l'arribada. Hem fet el plànol general, aquest interès comercial, això. Però com es construïen, encara potser els interessa més, aquestes comunitats jesuïtes allà? Com era el proselitisme, no? Quanta gent van dir, com dirien ells, convertir, val? Farem servir el concepte que farien ells, perquè serà moltes vegades. I això per la gent que ens escolta en la història encara ens pot rexinar una mica, a vegades hi ha coses d'històries amb certs conceptes que avui, que lògicament no tenen cap sentit, però els fem servir perquè en aquella època es feien servir i ho fa més entenir, poder entendre. Vull dir, si fem el concepte de convertir, clar, lògicament avui és discriminatiu en l'actualitat, no? Dir, hòstia, vamos a convertir gent al cristianisme, no? Ho farem. Però si estem al Japó del segle XVI parlant dels jesuïtes, ens és més útil fer servir el concepte convertir, a quants japonesos pot convertir, fer aquesta pregunta perquè ens ajudarà a trobar la resposta que busquem. Bueno, oficialment, clar, el problema que tenim quan estudiem aquest tema, hi ha un avantatge i un problema. L'avantatge és que els jesuïtes ho documentaven tot. Ja no els del Japó, els jesuïtes de qualsevol missió del món i qualsevol moment de la seva ordre. Ho documentaven tot i tenim muntanyes de documentació, de cartes, d'informes, de tot. El problema és que només tenim aquesta versió de la història, pràcticament. Els comerciants deixaven poca cosa escrita i per la banda japonesa, el primer és que va haver un gran desinterès. Quan estudies fonts japoneses, el cristianisme, que aquí es parla del segle cristià del Japó i se li dona molta importància, des de la historiografia japonesa i des de les fonts primàries del moment, al cristianisme no se li dona quasi importància. Amb la crònica d'Oda Nobunaga, que és el primer gran senyor que no va arribar a unificar el país, però va unificar un terç del país, apareixen poquíssim i la primera vegada que apareixen els hi diuen bonzes del cristianisme. O sigui, els van confondre amb una secta més, amb una branca més del budisme. Realment va tenir molt poca transcendència. Clar, però com que els documents que tenim sobre els jesuïtes, doncs pesa molt la seva versió. I segons la seva versió van arribar a tenir 300.000 versos, el que parlant d'aquella xifra gegantina. Llavors, per una banda sabem que exageraven molt aquestes xifres i per una altra banda és el que et deia abans. Potser en un territori els 25.000 habitants eren cristians, però ho eren perquè el senyor feudal havia dit que ho eren. Molts d'ells ni ho sabien, ni s'enteraven, i quan uns anys després aquell senyor feudal s'enfadava amb els jesuïtes i deixava de ser cristià, tots aquells 25.000 deixaven de ser cristians per una altra ordre d'aquest senyor. Llavors és molt difícil avaluar qui ho era de veritat i qui no. Sí que hi va haver cristians, perquè en aquelles dècades, és el que diem, va haver molta gent que ja va ser educada en el cristianisme, no? I llavors en l'època de persecució cap al final, molta gent japonesos van morir executats per negar-se a dir que, o sigui, negar-se a sortir del cristianisme, no? Només per coses com posar una figureta de Crist al terra i fer-li trepitjar-la. Molta gent es negava a això sabent que el que venia era una execució, no? Amb la qual cosa cristians sí que hi havia, està clar. Però no ens podem creure ni de bon tros aquesta xifra dels jesuïtes oficial de 300.000. No, és completament inviable. Però bueno, sí que van tenir amb zones, el que passa que va ser una cosa molt de zones, va ser una cosa molt de la illa sud del Japó, de Kyushu, i no de tots els territoris d'aquella illa, perquè també van arribar a la zona central del Japó, el que ells deien Gokinai, als voltants de Kyoto, la capital del moment, però allà va ser una cosa que es va estendre una miqueta per les elits, però més com una moda que una altra cosa. Era molt comú veure gent que portava un rosari penjat o igual que portaven un barret portuguès de vellut. Va ser com una moda que va haver-hi, però no va ser una cosa molt seriosa. Per això, quan Hideyoshi va arribar a Kyushu... Com el jovent aquest que fa 2 o 3 anys anàvem amb les cadenes amb el crucifijo una altra vegada, però probablement de Crist i del cristianisme no en tenien ni idea. Era una cosa que venia de fora. Al Japó sempre els hi fa com molta gràcia, molta patxoca les coses que venen de fora, tenen molt interès i molta curiositat, i llavors a la zona central del país va ser una cosa així. El sud sí que va tenir una mica més d'impacte, però no com el que diuen ells. Llavors sí, allà van fundar escoles, van fundar alguns seminaris, hi havia un bisbe
al final, que el bisbe del Japó estava allà, a la zona sud del Japó, cap a Nagasaki, però va ser un impacte molt limitat en el temps, molt limitat en l'espai, i sobretot, si poguéssim tenir la xifra, que és impossible, de qui era cristià per vocació i qui ho era sense saber-ho o per obligació, doncs les xifres baixarien en picat. I a la forma organitzativa dels jesuïtes allà, vull dir, modificava una mica el que havien fet en altres llocs, com s'organitzaven en altres llocs, o manteníem la mateixa sistemàtica d'organització? Els jesuïtes són famosos per l'adaptació. I llavors, quan van arribar al Japó, clar, hem de saber que els jesuïtes que van arribar al Japó era gent que portava ja unes dècades, o uns anys, més aviat, portaven uns anys treballant a la Índia, a Goa, etc., treballant a la zona de Malacca, el que podria ser una mica Singapur, la península de Malàsia, etc., intentant entrar a la Xina, però ja no havien pogut entrar. Llavors venien de treballar en unes zones on no estaven gaire contents. Si tu veus les cartes dels que treballen en aquelles zones i uns comentaris racistes brutals, però de nou no els podem tatxar de racistes, ens hem de posar el text de l'època, no? Però veus uns comentaris, també era gent que abans d'arribar a la Índia ja havia vingut per Àfrica, no? Moçambic, etc. Llavors, quan arriben al Japó, el primer és que es posen molt contents perquè es troben allà una gent molt civilitzada. Hi ha una frase molt famosa de Francisco Javier, el que ara és Sant Francisco Javier, dient, esta es la gente más civilizada que hasta ahora hemos encontrado, no? O sigui, ells van al·lucinar que hi havia una gent molt, molt civilitzada, de fet, en molts aspectes, sobretot d'higiene, molt més civilitzada que els europeus, que els propis jesuïtes de l'època. Hi ha problemes amb ells una mica per això, per la higiene a vegades. I llavors ells troben que allò del Japó és completament diferent a tot el que han vist abans. No només és diferent a tot el que s'han trobat a Àsia o Àfrica, sinó que també és molt diferent a tot el que ells han vist. Un llibret petit molt famós d'un jesuïta portuguès, que és el Luís Freud, que és un llibre, que és un tractat de les diferències i contradiccions. I és un llistat on va dient, nosaltres pugem el cavall per l'esquerra, ells ho fan per la dreta, o sigui, van dient totes les contradiccions. Llavors, els jesuïtes, Francisco Javier el primer, i després, quan va arribar Alessandro Balignano, el que fan és adaptar-se tot el que poden a la forma japonesa. Comencen a vestir la roba, comencen a vestir amb la mateixa roba que porten els bonzes budistes, comencen a menjar el que mengen els japonesos, dormir al terra, viure en cases, o sigui, s'adapten del tot. Es posen a estudiar l'idioma tan ràpid com poden, perquè, clar, al principi, el primer problema que tenen és de traducció, lògicament, perquè si ja és difícil... I es veurien obligats, per exemple, malgrat que el catolicisme ho prohibeix i ho persegueix, i fins i tot, a dia d'avui ja no ho fan, tot i que és una cosa que està malament, a traduir la Bíblia al japonès. També voldria interessar-me en, si parlem d'aquesta època, amb un japonès uniformat, és a dir, que en tot el territori és igual, o amb variables, que normalment crec que seria el més lògic en una època sense un govern central i amb tots els temes de lectures, alfabetització, etc. no? Tenien dialectes, passava una mica, és més semblant a el que com estan ara, tenien dialectes, però és un únic idioma. Si no comptem que ara mateix hi ha les illes d'Okinawa, on allà ja tenen, però en aquell moment Okinawa encara no era el Japó. El que és el Japó tenia el mateix idioma. Aquesta és una de les característiques que van veure ells interessants, perquè aprendre un únic idioma els obliga a tot el país. I unes mateixes costums, encara que en aquell moment eren territoris en lluita, etc., el Japó sempre ha estat, també pel fet de ser un país d'illes, sempre ha estat bastant homogeni en el sentit cultural, etc. Llavors, a nivell de llenguatge, el que es van trobar és que en un principi, clar, necessitaven traductors, tenien alguns que sabien xinès, jesuïtes que sabien xinès, i llavors s'ho feien més o menys a vegades fent com dos passos entremitjos, el qual és molt complicat i sobretot quan estàs parlant de conceptes duals, conceptes ambigus, conceptes molt eteris. De fet, al principi van tenir problemes perquè, per exemple, ells, una de les primeres paraules que van voler saber com es deia en japonès, lògicament, és Déu. Llavors, ells van preguntar com es deia Déu en japonès i qui els va traduir, ells va entendre que volia saber com es deia el Déu del japonès. Llavors li va dir Dainichi, que és el Buda més important, podríem dir, perquè el Japó té aquesta dualitat budista i sintoista,
Llavors li podia haver dit a Materasu, la màxima deessa del sintoisme, però li va dir, aquell devia ser budista, i li va dir Dainichi. Llavors ells es van trobar que van estar un temps al principi fent discursos i fent missa i fent pregons parlant del poder del gran Dainichi. Per això també la gent va pensar que eren uns altres budistes. I a més, com que al Japó arribaven venint des de la Índia, mitjançant la Xina, però venien des de la Índia, i per ells, pel Japó, la Índia era el país del budisme, doncs ells van entendre que uns indis budistes. Llavors això al principi va complicar... Que també parlem d'uns jesuïtes que provenen de la Índia amb tota l'adaptació que haurien fet dins de la Índia budista per assentar-se allà. Llavors, clar, també probablement portessin unes característiques a l'hora de vestimenta, etc., que les fessin confondre també amb un budista, suposo. Sí, en principi, en quant a roba, al Japó van arribar vestits a la portuguesa, a l'occidental. Va ser llavors quan van voler adaptar-se, que llavors van començar a vestir com els budistes, amb uns quimonos molt senzills, però sense portar els hàbits negres acostumats. Però sí, al principi va haver com un temps de confusió amb el que els japonesos no sabien que aquella gent predicava una cosa diferent. Però ja et dic, ràpidament es van posar a estudiar l'idioma, les primeres gramàtiques i diccionaris que hi ha de japonès i un idioma occidental és amb el portuguès i és feta per jesuïtes. Se'ls dona molt bé el tema dels idiomes, sempre allà on van no triguen gaire en dominar-lo i ens trobem amb alguns... El proselitisme... Clar, és que és obvi. I llavors es van posar a aprendre també costums, van haver d'estudiar molt budisme, perquè quan parlen de religió del Japó pràcticament mai diuen res del xintoisme, en canvi es coneixen molt bé el budisme, i van començar a entrar una mica per allà. També es van trobar amb la sort, i ells ho deien que era un avantatge, que el budisme al Japó estava molt dividit en moltes sectes o en moltes corrents diferents. I llavors ells van veure que al no haver una única religió exclusiva, hi havia lloc perquè ells poguessin entrar. Curiosament, ells volien entrar per establir una religió exclusiva, no? I fer fora les altres. Però això els va donar a ells una mica peu per entrar. Llavors, en un principi, ja et dic, tant a nivell polític, comercial, com de molts factors, tot van ser facilitats. Els hi va començar a funcionar molt bé, molt ràpidament. I llavors tindríem ja un punt en el que ells s'assenten, vull dir, tenen zones en les que crearan seminaris, crearan fins i tot poblats. Ahir parlàvem amb la Cel el cas de jesuïtes primer, però després dominics i altres, en el cas de la illa de Fernando Po, molts anys després també, vull dir, són molts segles després, però moltes vegades també que en 200 o 300 anys de diferència els modus operandis tampoc varien gaire i suposo que en algunes zones s'assentarien poblats de nou, que no existirien, en altres s'assentarien en ciutats o poblacions més grans, creant seminaris, suposo que alguna mena de temples també. Vull dir, no sé, pregunto, aquesta forma d'assentament que feien? Sí, en un lloc, dintre d'aquest clima una mica, de fer-li una mica la pilota als jesuïtes, molts senyors del que feien o destruir o expulsar els budistes i xintoistes que tenien ja temples i santuaris. Llavors, moltes vegades l'església cristiana era un temple d'on havien fet fora els bonzes i li regalaven o li deixaven utilitzar els jesuïtes. I sí, hi ha comunitats, potser una comunitat de cristians que vivia en un territori on en un principi hi havia tolerància cap a ells, però que després aquell senyor feudal, per temes polítics o econòmics, decidia que ja no era amic dels cristians i llavors aquella comunitat marxava a l'altra banda en un altre territori on sí que podien estar i llavors sí que creaven la seva petita comunitat nova, una comunitat cristiana. Però són casos bastant comptats. I al final van jugar. Ara torno a... Entenc que van jugar. No sentir-te. No? Jo ara no et sento a tu. Ara sí. A veure. Et sento per fora, els cascos. Mentre et senti? Vale. Ara. Bueno, deixeu-m'ho així. Jo crec que espero que no hi hagi retorn de veu. Bé, el tema està en que con
tio este, que no me sortirà el nom encara, fins que no, però me l'aprendré. Hideyoshi. Hideyoshi, això el tenia ja, portem en una època, vull dir, ja 40 anys després, els jesuïtes estan allà, i el Hideyoshi aconsegueix aquesta primera unificació, no? I un fi de tot aquest conflicte estès per tot el territori del Japó. I bé... Amb Hideyoshi aconsegueix... aquesta unificació. Sí. Val. Llavors, què passa en aquest període amb els jesuïtes? Perquè tenim encara un període de tolerància i de cop i volta creat un període d'intolerància, no? Ja has explicat una mica, però més al fons, no? Com és l'assentament ja en aquesta època dels jesuïtes, vale? Sense cascos, el so va marxant. Sí? Tenim problemes de so entre nosaltres, Vull dir, menys jo. Vale, ara. Sent els dos, però és entre... Vale. Bé, vull dir, aquest últim període, no? Abans de començar ja de la persecució, com comença a canviar la cosa ben bé i com, ja no tant, vull dir, ja hem dit, el tema de la raó de l'arribada al sud i veure el poder que tenen i voler reduir el poder. Això és evident. Però ens interessa més com es va desmuntant això a poc a poc, com passem d'una tolerància completa a una situació on els jesuïtes, a poc a poc, són te deixo fer, però no de forma molt oberta. Bueno, el comportament, i aquí hi ha gran part de abans parlàvem de la tesi, gran part de la tesi, el que jo defenso la tesi, és que els jesuïtes s'han passat la vida dient que, per aquí em diuen que els auriculars són dels xinos, no, són els típics d'iPod. Però bueno, estan molt cardats, això sí. Bueno, doncs això va ser... Probablement fet alguna part de Gràcia. Sí, no, i el típic de Porxila, fotent-se cops. Però bueno. A veure, que em perdo. Sí, el tema és que ja sempre han dit que Hideyoshi es va com, al ser gran, quan va arribar a certa edat, es va començar com a embogir, no? Es va començar a tornar boig i va començar a fer coses molt rares i ells tenen tota una narrativa justificant això, que és una narrativa que si la vas analitzant fet per fet cau sencera. Per Hideyoshi el tema és que ell ja feia temps que sospitava, ell i molts altres, que sospitava dels jesuïtes i sospitava dels europeus en general, i llavors ell ja tenia les seves sospites que només va fer que reforçar-se quan ell va arribar allà i ho va veure en persona. No només ho va veure en persona, sinó que ell va triar a un daimyo cristià, el va cridar i li va dir que renunciés a la seva fe cristiana i que si no perdria els seus territoris, el seu cognom, etc. O sigui, no l'executava, però quasi pitjor, ho perdia tot. Llavors, ell va triar molt bé, ell va triar amb un que ell ja sabia, perquè tenien un passat en comú, encara que no és gaire publicitat, ell havia estat en certs events de la vida d'aquest daimyo cristià on s'havia demostrat que era cristià, ja et dic, era de segona generació, era realment cristià per vocació, ho sentia, no? Llavors ell va triar amb aquell per fer-li aquesta prova. Li va dir, o renuncies a tot per mi o et quedes sense les teves terres, etc. Llavors, sabent o esperant que aquell senyor fos realment molt cristià, que li donés peu, no? Que li donés una excusa, un casus belli, podríem dir, contra els jesuïtes. I sí, no va fallar. Aquell senyor li va dir que ell deixava de ser daimyo i deixava de ser samurai, ho perdia les terres, ho perdia tot, amb tal de continuar sent cristià. Llavors això li va donar una mica el peu per, a partir d'aquell moment, dir, veieu el que passa amb aquesta gent? I llavors aquella mateixa nit ell homolgà un edicte, el famós edicte de 1587, que és on va decretar l'expulsió. Al principi va dir en 20 dies havien de marxar tots del país, després els jesuïtes li van dir que en 20 dies era impossible perquè en aquell moment, i això sí que era veritat, les comunicacions depenien molt de l'època de l'any, no? dels vents, tal, i realment fins als 6 mesos després era impossible sortir del Japó en vaixell. Llavors ell els va dir que vale, que en 6 mesos, però ells no van marxar.
van fer com un peripé que marxaven, però no van marxar i van començar a treballar en la clandestinitat. Això Hideyoshi ho sabia perfectament, que estaven treballant de forma clandestina, però ho va deixar fer una mica. I és una cosa molt japonesa de fer, això de quan no estàs d'acord amb una cosa, és deixar fer, fins un moment amb el que talles. No? Llavors Hideyoshi es va esperar uns anyets, però cap al 96-97 va tornar una mica a fer un cop de puny a la taula i és com va haver aquestes execucions de Nagasaki, etc. Les que van tenir els jesuïtes és que això va ser el 96-97, quan es va posar ja seriós de veritat, i a més estava ficat amb tota la guerra que tenien a Corea, el qual tampoc estava gaire pel tema dels cristians, i el 98 va morir. I és el que dèiem, es va fer una mica tabula rasa, no? Com tornar a començar. Vale, un altre senyor, a veure què passa amb aquest, i va tornar el que deia abans. Primer tolerància, es va cansar d'ells i es va posar també seriós. Però sí, una mica el procés va ser, no va ser una sorpresa total, allò d'arribar a Kyushu i veure el poder que tenien, perquè ja tenim escrits i tenim dades que ell ja ho sospitava i ja havia preguntat sobre el tema i ja estava una mica allò amb la mosca darrere l'orella, no?, que es diu. I, bueno, la gent que ens esteu veient ens heu seguit, no sé si teniu alguna pregunta més o algun comentari que fer. Vull dir, ens queden uns 5 minuts, una mica més, 6-7 minuts aproximadament. ¿Vale? 5-6 minuts ja. Ruego si preguntes. Per aprofitar aquest espai de l'últim punt en l'ordre del dia, d'això, ruego si preguntes, que sempre teniu. Si no, jo intentaré fer que ens faci alguna petita reflexió que jo ara li demanaré. Sí, perquè jo vaig veient aquí fulanito joined. Doncs vinga. Bueno, jo, mentre arriba alguna pregunta o no, vale, esperem que arribi, o algun comentari, o que sigui, sí demanaria a les conclusions de debò que arribes amb la teva tesi, vull les tesis doctorals al final. Mira, perdó, tenim una. Ha hagut d'anar al Japó per la seva... Bueno, preguntàvem sobre els jesuïtes. És un tema més metodològic. Saps? Sí, espera, que ara comencen a arribar. A veure, són ràpides de fer. He hagut d'anar al Japó per la meva tesi? Sí. Bueno, i si no és per... Acostumo a anar una vegada a l'any, si no és per una cosa, per una altra, i si no he d'anar per feina, vaig jo de vacances. Saps japonès? Sí. Si vols treballar amb això. ¿Qué era lo que realmente encordiaba? A ver, que la veig i se me marcha. Lo que realmente encordiaba de los jesuitas que les va perseguirlos. Bueno, era un tema d'inestabilitat política. Quan tu tens un govern nou, al Japó ja on sigui, quan tu tens un govern nou, el que vols, un cop que tu ets status quo, vols que es mantingui. I els jesuïtes, el cristianisme, una nova religió, era una cosa que era un focus d'inestabilitat. I a més, també el problema que va haver és que els portuguesos, abans d'estar sota la mateixa corona que els castellans, havien estat dècades parlant molt malament dels castellans, molt malament. Llavors, quan després es van unificar, ja no podien dir, no, era broma, no? Llavors, quan van començar a arribar també els castellans, van introduir un altre focus d'inestabilitat, que era que els japonesos ja sabien, pels portuguesos, que els castellans primer enviaven els sacerdots i després enviaven els soldats, tot el que havia passat a Amèrica. I a més els castellans, quan van arribar a Filipines, realment és el que van fer. Llavors ho van acabar de... I llavors, com que des de Japó es veia que allò no se li veia benefici, perquè a part del comerç, i no era tan gran, no se li veia gaire benefici, en aquell moment el fet que portessin armes de foc ja no era un avantatge, perquè els japonesos van aprendre a fer les armes de foc ells mateixos, i a més ja no estaven en guerra. Llavors eren un focus de potencial inestabilitat i problemes, a canvi de no gaire. Llavors era lògic que decretessin el mateix Hideyoshi amb una carta que va enviar a Filipines al governador castellà d'allà, els deia, què faríeu vosaltres si uns bonzes budistes japonesos apareguessin a una de les vostres ciutats europees i construïssin un temple, no? Què haurien fet amb l'Europa d'aquell moment, amb un país tipus Castella o Portugal? Exacte. I cremar-los. Doncs ell que no sabia... Clar, ell que no sabia res de tot el tema del cisma protestant, perquè ja es van encarregar els jesuïtes i els franciscans de que no sapigués que hi havia un altre cristianisme, no? Doncs ell, sense saber la realitat, ja la va intuir, doncs és lògic que fessin el que van fer. I bé, jo et preguntava per aquestes conclusions que treus en la tesis, així
ràpid. Evidentment, Sí. no es poden fer en 2 minuts. Mira, bueno, tenim una altra pregunta, deixem les conclusions per un altre moment. Quin va ser l'impacte per a la companyia de Jesús, els jesuïtes? Sí, els jesuïtes. Enviar gent allà, en van treure cap rèdit? Van treure sobretot rèdit a nivell de propagandístic o de publicitat, perquè ja hem dit que en un principi, i sobretot de cara a el que ells explicaven, va ser una missió molt, molt exitosa, i llavors a Europa es van publicar moltíssimes cartes i moltíssims dels informes, la carta ànua, aquell informe anual que enviaven, els van passats una mica primer per la censura, no?, i per adaptar les coses al públic en general, es van publicar. Es publicaven i corrien per Europa en diferents idiomes. Llavors, el Japó era com la joia de la corona dels jesuïtes. Llavors, en un principi va ser molta, molta publicitat de cara a una ordre que era molt nova. Els jesuïtes s'acabaven de fundar. Llavors, sobretot, va ser rèdit propagandístic. Vale. Va quedar la cultura nipona... Sí, hi ha una resta altra? de coneixement positiu o negatiu sobre el cristianisme posteriorment? Bueno, és que el cristianisme, primer que és molt minoritari encara avui al Japó, és cosa d'un 0,3 o així de la població. I la majoria del cristianisme que hi ha ara és hereu no d'aquesta onada de contacte del segle XVI i XVII, sinó de la onada que va haver quan a mitjans del segle XIX es va obrir al Japó i llavors va arribar molt cristianisme protestant americà, per exemple. Llavors, la majoria de cristianisme que hi ha ara és més d'aquesta banda. Si te'n vas a Nagasaki, etc., el que hi ha és catòlic, però el poc que hi ha ara és quasi més protestant que una altra cosa. Llavors, positiva o negativa, bueno, és bastant minoritari, eh? Bé, sí, digues. No, anava a dir de les conclusions de la tesi, clar, és que és una tesi, la tinc per aquí darrere, l'ensenyaré ara, és una tesi de 750 pàgines, les conclusions són bastant denses. Bueno, igualment ens queda ja pocs minuts i anem acomiadant ja perquè l'Instagram té això que a l'hora et diu de capa i et diu ja està, has fet prou. Evidentment és un altre tema interessant, ja hem tractat molts. Esperem que el dia que puguis publicar la tesi en format llibre poder dir-se-ho a la gent i dir-li ja teniu aquesta tesi, però fins aleshores si voleu llegir alguna cosa del Jonathan, si voleu endinsar-vos en història del Japó i nosaltres al web de l'Odissea ja ho tenim explicat en l'apartat dels jocs webs, història japonesa, que és el webblog del Jonathan, teniu diversos temes i diverses coses allà que us pot ajudar una mica a endinsar-vos. I després, una altra vegada, recomanar, i aprofitant que avui és Sant Jordi, el llibre del Jonathan, Història dels Samurais, de Satori Edicions, un llibre molt interessant que el trobareu tant a Satori com al web del Jonathan, com hem comentat, i en moltes llibreries de les vostres ciutats, que seria un bon punt on anar-hi. I res, Jonathan, de nou, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A tu, com sempre. I res, nosaltres ja ens acomiadem. En un principi tenim pendent si demà divendres tindrem programa o no, degut a un petit problema de programació i personal meu. Llavors us avisarem tan aviat puguem per xarxes socials i això. I res, que acabeu de passar una bona diada de Sant Jordi, tu també, Jonathan. Igualment. I ens veiem aviat. Així que res, adeu i gràcies per seguir-nos a totes. Adeu, vagi bé.